Parlem amb el professor Andrés Arnau, que va fer una estada docent en la Universitat Federico II de Nàpols, dins del programa Erasmus+. Anem a fer-te algunes preguntes. L'estada està relacionada amb els estudis dels que és professor a la Universitat Jaume I? Sí, efectivament. Jo estic en el Departament de Finances i Comptabilitat i bàsicament impartir l'assignatura de comptabilitat més que finances. I allí vaig impartir la matèria de comptabilitat, però específicament en el que és la comptabilitat de les entitats sense finalitat lucrativa, que és una de les meues línies d'investigació, la línia d'investigació que més he treballat en ella. Per tant, efectivament, responent concretament a la pregunta que tu feies, sí, és a dir, que està molt relacionat amb la matèria que imparteix que a la Universitat Jaume I. Com van ser les classes que vas impartir? Les classes van estar molt bé. N'hi ha que tindre en compte que és un alumnat que assisteix a classe sabent que aquesta matèria normalment no va per l'examen, per tant es has de motivar, no és com una classe en la que l'alumne sap que s'ha d'examinar i té que prestar atenció perquè té que aprovar, per tant la tens que fer molt dinàmica per a que l'alumne prenga interès i fer-los participar, portar un PowerPoint apropiat perquè l'entenguen. També es parles del teu país, perquè ells també te pregunten coses de com està Espanya, sempre sense voler, sempre hi ha alguna pregunta que s'eneix del que és estrictament el temari, perquè també el temari és flexible, és a dir, és més una interacció entre l'alumnat i el professor, no és una classe, diguem, estrictament acadèmica, sinó un poc més oberta i sense molts límits, molt més oberta. En quina llengua vas impartir la classe? Les classes se van impartir en anglès, tenint en compte que l'alumnat tampoc coneixia la llengua anglesa perfectament. L'ideal hauria sigut impartir-les en italià, però el meu coneixement de l'italià és molt bàsic. I l'anglès no és que el domini a la perfecció, però bueno, tenint les transparències en anglès i explicant poquet a poquet en anglès, pues, més o menys crec que van assimilar el que se va explicar. Ells igual feien preguntes en anglès com en italià, i l'italià, pues, bueno, com s'entén prou bé, jo responia a vegades en castellà i a vegades en anglès. Com veu la ciutat de Nàpols i Itàlia, en general? Bé, Nàpols és una ciutat molt mediterrània, molt pareguda a qualsevol ciutat que tindríem per així per la costa mediterrània, com podria ser València o Barcelona, en port marítim. És molt encantadora, però al mateix temps molt caòtica, sobretot per lo que se refereix al tràfic. Els cotxes són molt xicotets i no respecten molt les normes de tràfic, sobretot els passos de zebra, però bé, en general molt bonico tot, i la zona en la que està Nàpols molt bonico. Sobretot el que més me va impressionar va ser Pompeia, les ruïnes romanes, que la veritat és una ciutat que va ser arrasada pel volcà i s'ha reconstruït i és una meravella, és una autèntica meravella. Com va ser la preparació del viatge i l'estada allí? El viatge, bueno, pues te l'has de preparar tu tot, és a dir, és una cosa que corre a càrrec del professor que va impartir les classes, t'has de comprar tu el bitllet d'avió, buscar-te l'estada. Bueno, jo vaig estar en un apartament en lloc d'un hotel, però també tot va eixir molt bé, algun problemeta, però vamos, sense ninguna importància. Moltes gràcies i esperem que aquest vídeo serveixi per a futures estades.